L'objectiu que té l'Oficina Antifrau de Catalunya, especialment en matèria de prevenció, és que aquelles investigacions, aquelles conductes que nosaltres entenem, aquells riscos que nosaltres averiguem, traslladar-los perquè totes les institucions i la societat sàpiga quines són i puguin actuar en conseqüència. Per tant, aquest és el primer objectiu que té un butlletí que és de digital i que es pot estendre amb molta facilitat. Hi ha un segon objectiu que està coordinat amb aquest primer, que és fer una actuació de transparència, una actuació més de transparència de l'Oficina Antifrau. Totes les coses que fem estan a la nostra pàgina web, però nosaltres ara volem ser més actius i poder arribar més a la societat i a la ciutadania amb aquest butlletí. Bueno, hem de reconèixer que efectivament ha millorat la percepció de la corrupció perquè d'un 82% ha baixat fins a un 67% la percepció de que a Catalunya hi ha molta corrupció o molta corrupció o molt greu corrupció, si ho volem dir d'aquesta manera. Però la veritat és que hem de ser una mica distants d'aquestes percepcions, perquè jo crec que un 67% tampoc és una quantitat, no és un percentatge al que puguem estar molt contents. Ha baixat, efectivament, però la satisfacció solament la tindríem en el moment de que això es consolidi. Que hagi una tendència a la baixa és molt bo, però també comptin que efectivament és una percepció i la percepció és molt fràgil. La percepció pot ser variable. Consolidar-la, consolidar la línia és el que és més important per tots nosaltres. Per tant, sí, és positiu i a més, sobretot, és una... En realitat, el que importa més és que la ciutadania i les institucions sàpiguen que treballar en pos d'una major integritat, en lluita contra la corrupció, mereix la pena. Tenir dades objectives de la corrupció és francament complicat, perquè són un tipus d'activitat, les corruptes, que es fan en fi, amb tota la foscor i, per tant, no es facilita l'objectivació de quines són aquestes conductes i quantificar-les i objectivar-les d'alguna manera. Però si comptem amb el que són les actuacions judicials, si comptem l'experiència de la pròpia oficina, que ja fa 10 anys que està treballant amb investigacions i que darrerament està manegant doncs, un número molt important de denúncies a l'any. Si tenim en compte també aquestes comparatives entre el que són la integritat de les institucions, que són entre la força o feblesa d'una institució i la relació que ja tothom diu que hi ha entre la força d'una institució i la corrupció, més corrupció quan la institució no és tan forta. Si tenim una idea d'aquestes dades i algunes altres que també podríem prendre, com és la percepció que hem parlat abans, home, jo diria que efectivament en aquests moments ha baixat la corrupció. Una altra cosa és que continuï havent irregularitats, però jo crec que en aquest aspecte podríem estar satisfets. Quan ha baixat la corrupció amb la mateixa proporció que la percepció, això sí que jo no m'atreveixo a donar a fer una afirmació rotunda en aquest sentit. El que sí que puc dir que comptin, cuidado, amb el que són les notícies que surten habitualment als mitjans de comunicació, perquè moltes vegades són notícies d'un fet que es va produir fa molt de temps i es va començar a investigar ja fa molts anys. Per tant, si mirem tot aquest conjunt, diria sí, em ratifico, efectivament, ha baixat, jo crec que ha baixat. Bueno, l'oficina a l'any 2019 va fer un pla estratègic sobre els àmbits de corrupció, sobre la lluita contra la corrupció a Catalunya, detectant i definint quins àmbits de corrupció. En aquests 15 àmbits de corrupció, el que nosaltres hem comprovat és que hi ha actuacions en matèria de contractació que eren importants. Per tant, nosaltres ja havíem elaborat, ja teníem a mig elaborar un extens treball sobre la corrupció amb la contractació pública, un treball molt, molt, molt minuciós, que ha necessitat una guia d'actuació interactiva i que, com és una pràctica habitual, és un compromís que sempre pren l'Oficina Antifrau, no hi ha treball que detecti riscos que no hagi d'anar acompanyat
d'unes propostes, d'unes recomanacions de com s'ha d'actuar per aquests riscos no es converteixin després en un acte de corrupció. Per tant, aquest és un dels treballs que han estat més importants. També en matèria de conflictes d'interessos, que és una altra àrea de risc de les que estan en la major part de les activitats que es poden produir, teníem un treball molt bo fet a l'any 2017 i ara l'estem acompanyant d'una guia també interactiva, que aquest és un projecte. Un altre projecte molt important en aquesta línia, que fem en col·laboració amb diverses universitats de l'àmbit de Catalunya, de l'àmbit d'Espanya i també de l'àmbit europeu, és el que es refereix a l'àmbit de la integritat de les empreses públiques a Catalunya, que és on concretem, amb una col·laboració de les 25-30 empreses públiques de les més importants que hi ha a Catalunya. Aquest treball està, en fi, encara en una fase mitja, que tenim que hem de fer més coses, però és realment molt rellevant, sobretot i especialment, si tenim en compte, que ara, amb aquestes situacions actuals que tenim amb la Covid i després amb els fons que es prometen que arribaran, hi haurà una gestió, és important que la integritat de les empreses públiques sigui una en fi, sigui de veritat. I, finalment, jo també diria que estem en els primers passos d'una modernització en el sentit de que hem creat una àrea d'intel·ligència basada en l'anàlisi de dades. Aquest som els primers passos, però ja s'ha creat i segurament trigarem algun temps en què sigui més operativa i que puguem treure resultats, però en tot cas és impossible pensar a mig termini si no s'utilitzen les eines informàtiques que efectivament ara s'han d'utilitzar de totes totes. Sempre l'oficina antifrau ha tingut una disposició a la protecció dels alertadors. De fet, a les seves normes de règim interior hi ha com un mandat a la pròpia oficina amb el que es diu que efectivament s'ha de protegir els alertadors. Però és que la peça de l'alertador és bàsica perquè funcionen els canals de denúncia, perquè funcionin aquestes integritat de la que parlem, tant en l'àmbit de contractació com en l'àmbit de la integritat de les empreses públiques. És pràcticament en tots els àmbits, és molt transversal. I efectivament hem fet uns grans treballs, uns grans estudis sobre la qüestió de la directiva que ja està en vigor i les lleis de transposició. En aquest moment estem treballant per la llei de transposició, col·laborant amb altres oficines d'Espanya i donant la nostra opinió al Ministeri de Justícia perquè actuï conforme als criteris que nosaltres podem afegir. Perquè hi ha una voluntat per part de la nostra oficina de convertir-se en l'autoritat de protecció als alertadors, que aquest seria un dels projectes de futur bastant immediat, perquè la llei no pot trigar molt més, la llei de transposició, i la que està al Parlament de Catalunya, que en aquest moment està una mica a marxa lenta, però que en tot cas suposo jo que en una propera legislatura serà definitiva. Bé, una de les funcions bàsiques que té l'oficina també és la investigació, les investigacions d'irregularitats i si són delictives, doncs que passin al fiscal, etc. Doncs el cert és que a l'oficina antifrau estan arribant els darrers 4 anys moltes més denúncies de les que arribaven en un començament de l'oficina, cosa que per una altra banda és lògica, però hauria de dir que fins i tot en anys amb crisis com és aquest, que hem tingut pràcticament tot l'any, bueno, no sense pràcticament, solament a circumstàncies de normalitat tenien el mes de gener i una mica del febrer, però que pensàvem que baixaria el número de denúncies, que tindria alguna afectació, i no és cert, no ha tingut. En aquests moments podem dir que tenim el mateix número de denúncies que es tenien l'any passat per aquestes dates. I presumim que acabarem amb unes, com l'any passat, al voltant de les 300 denúncies. És veritat
que moltes vegades aquestes denúncies no són competència, alguna d'aquestes denúncies no són competència de l'oficina, però la ciutadania ja sap que l'oficina, quan rep una denúncia d'un fet que no és competència nostra, de l'oficina, o l'envia a aquella autoritat que és la competent. I, a més, fins i tot li demana que doni quins resultats seran quan sigui el moment de que es resolgui per l'autoritat corresponent. Per tant, la ciutadania sap perfectament que no hi ha cap denúncia adreçada a l'oficina antifrau que no tingui un tràmit que intenti donar-li la solució que sigui possible.